Quins espais us serveixen per obrir l'escola a l'entorn? Quines activitats hi feu? El projecte pedagògic de la nostra escola sempre ha apostat per obrir l'escola a l'exterior, com un entorn d'aprenentatge i un espai on els nens puguin aprendre moltíssimes coses. Si us hi fixeu, a l'índex que us hem preparat us ensenyem moltes de les activitats que fem fora del centre. Una d'elles és els Jardins de Can Fargues. Fa un parell d'anys, en l'obertura del jardí, hem intentat incorporar aquest espai com a espai de treball per l'escola. Després us ho explicarem amb més profunditat. Un altre espai molt proper a l'escola és el Parc del Guinardó. El Parc del Guinardó és el parc més proper del barri d'Horta-Guinardó i allà fem diverses jornades durant tot el curs. Una d'elles és un dia que anem a fer dibuix del natural. Allà tots els nens poden triar un racó del parc i fer un petit dibuix del natural. Una altra activitat que fem relacionada amb el projecte de Filosofia 318, com aquí a l'escola donem molta importància a l'àrea visual i plàstica, per iniciar una mica els nens amb aquest projecte de filosofia hem barrejat els dos aspectes i la primera activitat és anar a veure una de les escultures properes també a l'escola del barri, com pot ser els mistos o el nen de la Rutlla. Els que són una miqueta més grans, a cicle mig, s'apropen al Gat de Botero. Una altra activitat que també fem és la nau. La nau és un taller d'art plàstic on nosaltres sempre hem apostat per fer una visita almenys al curs. Sempre la relacionem amb les jornades interdisciplinars de centre i el que busquem és l'expertesa dels seus especialistes i un espai idoni per a fer aquests treballs que a l'escola no tenim. Després tenim el Casal de Font d'en Fargues, que també fem diverses activitats, però una de les més importants és el teatre del sisè. Els nois de sisè preparen el tercer trimestre, durant tot el tercer trimestre estan assajant una obra de teatre i el mes de juny ens la representen a tota l'escola un matí i als pares a la tarda. El teatre que té el Casal és un espai fantàstic per a aquesta activitat que nosaltres tampoc disposem a l'escola. Després visitem i ens movem molt pel nostre barri. Els nens han de conèixer el que tenen a prop seu. Una de les activitats és tota la programació que fem de Nadal, on fem moltíssimes coses. Una d'elles és la cantada de Nadales a la plaça Eivissa. Allà col·laborem amb l'Associació del Caliu i amb el Cor d'Horta. I els nens gaudeixen i les famílies d'una jornada nadalenca a la plaça del nostre barri. Després ens apropem als Lluïsos d'Horta, on fem també un espectacle de Nadal i el que intentem és també donar a conèixer als nostres alumnes una entitat cultural important del nostre barri. I també ens apropem a la residència d'avis Santa Rita, on els més grans interpreten diverses cançons amb la flauta i algunes nadales i és un projecte una mica d'aprenentatge-servei perquè els nens veuen que té una recompensa allò que fem a l'escola, aprendre unes cançons i mostrar-les a uns avis que riuen i que canten amb nosaltres, doncs no hi ha millor recompensa que aquesta. Molt bé, després també al nostre barri visitem sovint les llibreries. El dia de Sant Jordi ens apropem a les llibreries del barri, els de cicle inicial i cicle mig. Cicle superior s'apropa fins a les Rambles. I passem una jornada, com ha de ser, envoltat de llibres i de literatura. Entre tots els nens trien un parell de llibres que creguin que tenen relació amb el seu nom de la classe o amb un projecte que estigui fent en aquell moment i ens els portem cap a l'escola. Després visitem també el Mercat d'Horta,
on també fem diferents activitats. Cicle inicial i cicle mig fa el programa de Menjo de Mercat. És un programa en el que els nens aquí a l'escola elaboren un menú o els més petits tota una llista d'ingredients que necessiten i un cop preparat aquí se'n van al mercat a veure quin és el preu d'aquests ingredients, quines quantitats necessiten i fan tot un treball acompanyats d'un expert que els guia per allà pel mercat i ells es poden moure una mica lliurement per les parades preguntant tot allò que necessiten saber per al seu menú. Després d'altres grups van a comprar les botifarres d'ous per dijous gras i per Pasqua els ous de xocolata. Tenim també des de fa 2 anys l'Escola de Música de Can Fargues, que ofereix a totes les escoles del barri una sèrie d'audicions. Aquí, igual que a la nau, busquem l'expertesa també dels músics. Ells ens ensenyen a primera mà tots els instruments que nosaltres aquí podem parlar i podem posar vídeos, però ens ensenyen la música en directe i això és fantàstic, tenir-ho tan a prop i poder gaudir de tota aquesta música. I per últim, la gran jornada de primavera a Collserola, amb la que tots els nens i nenes de l'escola ens apropem a Collserola a passar un gran dia de convivència entre tots. Com dueu a terme aquestes activitats? Entre les activitats que la Sílvia us ha explicat, jo a continuació aprofundiré en les relacionades amb el Jardí de Can Fargues i el programa de filosofia. Els Jardins de Can Fargues és un espai ajardinat del districte d'Horta de Guinardó en diferents zones d'estada que tenim al costat de la nostra escola. Durant aquests cursos hem pogut fer ús del jardí, però com no estava considerat del recinte escolar, calia més d'un acompanyat i llavors no hem pogut fer totes les activitats que volíem. Doncs hem tingut aquest any la sort d'aquest any que l'Ajuntament ens ha cedit el jardí de 9 a 4 i mitja. Això ha facilitat molt l'accés i, per tant, hem augmentat el seu ús. La primera activitat al jardí va ser una passejada amb tot el claustre amb la mà d'un expert. Aquí ens va donar a conèixer una mica les espècies que teníem. Amb aquest primer contacte, el claustre va decidir que podíem fer un tríptic amb tota l'escola i així vam fer. Vam fer un treball intercicle on cada grup s'especialitzava en un aspecte, com ho podeu veure a la diapositiva, i aquesta proposta de treball es va fer tant als jardins com a l'escola. Finalment es va dedicar unes sessions a repartir el tríptic al barri i a les famílies, a les jornades culturals. Per organitzar aquesta activitat, com les altres que a continuació explicaré, hem fet reunions de claustre, hem fet reunions amb la pràctica reflexiva, amb la comissió i amb la comissió d'escoles sostenibles, per acabar de decidir i perfilar el treball. A part d'aquest tríptic, també hem fet altres activitats, com per exemple fer ús de les tauletes per identificar els arbres. Es va tenir una idea de fer cartel·les amb còdics QR, que passa pel tema de confinament no es va poder arribar a fer. Després també s'han agafat fulles per fer observació i experimentació a l'aula, escoltar el so dels ocells, agafar branquillons per la castanyada. I també anys anteriors s'havia fet al Parc del Guinardó el dibuix al natural i aquest any ho hem pogut fer al jardí. També s'està apadrinant cada grup un arbre, un arbust i al llarg de tot el curs veuran l'evolució, des d'una mirada tant plàstica, científica com literària. També s'aprofita per les sessions d'educació física, de música, gaudim de l'espai per fer patis més relaxats i alhora més creatius. I un munt més d'activitats que ens aporten una sensació de tranquil·litat i de calma en aquest espai. I què millor que aquest espai per establir un clima de confiança entre els companys a través del diàleg, oi? Doncs aprofitem també les sessions per fer filosofia. M'agradaria començar a explicar aquest projecte de filosofia dient algunes paraules dels nens. Quan els preguntem què és la filosofia per ells consideren que és un moment de la setmana on parlem, on fem pensar, on imaginen, somien, es miren i expressen els sentiments i les emocions i expliquen que és una sessió que expliquen, que expressen com es senten. I com ho enfoquem al nostre programa de filosofia, preguntareu?
Doncs bé, l'escola des de fa molts anys aposta com a línia d'escola fer filosofia des de P3 fins a 6è. Aquest projecte està focalitzat per ensenyar a pensar i desenvolupar la capacitat reflexiva. Aprofitem l'aula, el nostre entorn més proper de l'escola, però ara actualment també al jardí per practicar aquest diàleg. I llavors entre els companys ens ensenyem uns als altres, ens respectem, reconeixem diferents punts de vista, ja sigui sobre un tema, ja sigui sobre una obra d'art, una imatge. I com ho fem, això? Doncs dediquem una sessió a la setmana amb tot el grup classe i cada grup té una programació que se centra en diferents aspectes en funció de l'edat, però tots treballem tant sentiments com habilitats, com conflictes, relacions interpersonals. Tots els mestres, això sí, seguim una mateixa metodologia. Els alumnes i les mestres seguim en rotllana per veure'ns les cares i facilitar així una mica l'escolta activa. Comencem presentant el material, ja sigui una imatge, un text, una tira còmica, fent una observació silenciosa. I aquí els alumnes comencen a formular les seves hipòtesis. A continuació, el mestre sí que té un paper de modelatge molt important. Ara és el moment, llavors, que el mestre fomenta el diàleg a partir d'unes preguntes obertes. És molt important que les preguntes que formulem convidin als alumnes a pensar, a afavorir la construcció del coneixement, que comencin a descobrir, que desenvolupin la consciència del propi aprenentatge. Algunes preguntes serien, per exemple, t'has adonat de què passaria si... Quina alternativa trobaries a això? Què et suggereix la imatge? Quina emoció et transmet? Pots imaginar què passaria si canviem el color? I si canviem la forma? Cal remarcar que els alumnes són sempre els protagonistes en aquesta sessió. El mestre és qui organitza l'espai i el treball. Sempre iniciem el projecte de filosofia amb una visita a l'exterior. A infantil va al Museu Picasso a Miró o al MNAC i primària fem una observació directa d'escultura al barri. Els mistos, la rulla o el gat de Botero. En aquestes visites sempre s'observa les escultures i a partir d'unes preguntes obertes els alumnes també fan una valoració reflexiva. Amb la contemplació d'aquesta escultura, els alumnes observen, interpreten l'escultura des d'un punt de vista lògic però també sensitiu. Llavors, la finalitat d'aquestes sessions de filosofia és donar eines als nostres alumnes perquè tinguin elements que puguin prendre decisions per ells mateixos, que puguin veure les conseqüències de les seves accions, procurant sobretot que siguin reflexius i raonables. I què millor que el jardí com un espai que ens permet trobar un espai de calma, tranquil·litat i relaxació. Quin avantatge hi veieu en el fet d'anar més enllà de l'aula? Quins beneficis aporta? Sortir de l'aula cap enfora pels nostres alumnes ja és un moment inspirador i motivador per ells, no? Sortir de les quatre parets de l'escola. Per això en totes aquestes activitats que us hem explicat ja hi comptem amb aquest factor. Però, a més, ens dona molts altres beneficis i avantatges. Per exemple, els jardins que us comentava la Marta ens permet treballar a l'aire lliure i gaudir d'un espai de natura fantàstic, on mentre estem tocant la flauta els ocells canten i on fem petites reunions en un espai de pau i tranquil·litat, sempre envoltats de natura. Per exemple, en aquestes sortides d'escultura al carrer, el que intentem és donar a conèixer als nens al barri, que el miren amb una altra mirada, buscant l'art i buscant la bellesa que tenen al seu voltant, aprenent què és el que tenen i contemplant i reflexionant sobre allò que poden veure. I de la jornada, per exemple, de Collserola, que és fantàstica, cicle mig i cicle superior, s'apropa a Collserola caminant des de l'escola i tenen una gran recompensa quan arriben allà perquè al punt de trobada es troben tots els seus amics i amigues més petits
I això doncs, no té valor, no? Ells passen un dia genial amb convivència entre tots, grans i petits, i és un espai privilegiat que tenim aquí al costat de Barcelona. Per tots aquests motius, nosaltres apostem per sortir fora de l'escola, no? Intentem començar, iniciar o finalitzar sempre les activitats fora de l'escola i després continuar el treball aquí dins. Però això ens aporta molts beneficis.